Els meus companys han posat això del Brico Gabriel, que és una mica una activitat també compartida a la meva dona, que ens agrada restaurar. Sí, el feixisme. Ui, sóc molt perfeccionista. A no poder restar a l'alçada les expectatives dels meus companys. Em quedo amb el torrent de colors. Tiraré a prop de casa meva el salmon grec. Cuina brasileña. Del món, amb Obama. Mira, de la Ima Cabré, el llibre que tracta sobre la història de la caserna, justament un tema guapo, guapo d'aquesta ciutat. Doncs a mi me va atrapar per enganxar-me al català i a TV3 La nit al dia, de Mònica Terribas. Política fas tota la vida. L'activitat professional en el món de la política, per un temps. L'elecció com a candidat aquí ha estat molt important per mi. El pitjor, el moment que vam saber que no podíem revalidar l'alcaldia Sabadell, aniria a fer una birra a la Nani Valer. Mira, amb el Raül Barroso, amb aquest sí hauríem negociat.